La secció desena de l'Audiència de Barcelona ha prorrogat la presó provisional per a l'acusat d'agredir sexualment una menor l'any 2021 a Igualada. El tribunal ha celebrat una compareixença aquest dijous per acordar la pròrroga, ja porta 2 anys empresonat, ja que concorren tots els requisits legals. Segons informa el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, d'aquesta manera l'acusat continuarà privat de llibertat per garantir la seva presència al judici. D'altra banda, el tribunal ha demanat a totes les parts que, de manera provisional, es reservin la tercera setmana del mes de juny per celebrar el judici. Tot i això, no preveuen determinar les dates exactes fins a la primera setmana de maig, un cop es completi la tramitació que exigeix el sumari. Segons informa el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, en un comunicat en aquests moments ja han presentat els escrits d'acusació al Ministeri Públic i una de les acusacions particulars. Durant les properes setmanes han de presentar la seva qualificació a la resta d'acusacions, mentre que la defensa de l'acusat ho ha de fer en últim lloc, un cop se li hagin traslladat tots els escrits d'acusació. El següent pas serà assegurant resoldre l'admissió de prova, un fet que tindrà lloc durant els primers dies de maig. Un cop s'hagi completat aquest tràmit, ja es podran fixar els dies de celebració de la vista. Aquest dilluns es va fer públic que la Fiscalia demana 45 anys de presó per al presumpte violador d'Igualada per l'assassinat en grau de temptativa i per agressió sexual. En concret, pel primer delicte li demanen una pena de 30 anys de presó i per al segon, 15 anys. També demana que l'acusat no es pugui acostar a la víctima ni comunicar-s'hi per a cap mitjà i quan acabi la condemna que se li imposin 10 anys més de llibertat vigilada. A més, també li demanen més de 300.000 euros en concepte de responsabilitat civil.